Es que me dieron un premio en Estados Unidos. Vaya, pues no me... Ostres! Pilar Rahola i Jiménez Los Santos junts! Ja em puc morir, ara, Exacto, muérete. Era una manera de parlar. Jo vull dir que aquesta és una escena que no es produeix cada dia. Pues vete acostumbrando, ojo, separatista, porque igual la ficho para la tertulia de mi programa de radio. Oh, sí. Sí, és que em quedava un foradet entre el Conill, la Nòria, la Vanguardia i la Pedicura. Hombre, sería un fichaje de relumbrón, ¿eh? Què li passa, que està constipat? No, es que hay cantidad de catalanes y es para no contagiarme. Ja, Ya sí. me he vacunado y todo. No, jo el constipat ho deia perquè, com que ha dit relumbrón, doncs... Pues tú tienes la nariz grande. Ui, touché. Vinga, va, no us baralleu! Baralleu! Escolta, però Pilar, ja ho saben, Cuní, què et fas amb aquest individu? Oh, i tant! Però si ell forma part de l'acord! Exactament. La Pilar s'anirà a Intereconomia. Jo aniré als matins de TV3 oferint una versió més tolerant i democràtica de mi mateix. Pues és com un canvi de cromos. Home, Toni, som uns professionals. Exactament, un ha de dominar tots els registres. Tu mateix podries fer com els morancos. Canviar-me amb els morancos. Sí. Joshua!